En aquest videotutorial veurem el funcionament bàsic de la versió gratuïta del CCleaner. Quan accedim a l'aplicació, podem veure que a la part dreta ens mostra 4 opcions: el netejador, el registre, eines i opcions. El netejador és la pàgina principal de l'aplicació i gràcies a ell podem eliminar tota una sèrie de fitxers que l'única cosa que fan és alentir el funcionament del nostre ordinador i ocupar un espai en els nostres sistemes d'emmagatzematge. Gràcies al netejador podem eliminar fitxers temporals, eliminar cookies, buidar la paperera de reciclatge, netejar la memòria cau, netejar fitxers temporals d'internet i fins i tot les adreces de les pàgines web que hem visitat. El CCleaner ens ofereix la possibilitat de decidir quin d'aquests elements volem eliminar i quins volem mantenir en el nostre ordinador. Per això ens ofereix dues pestanyes en les quals, agrupades per aplicacions com l'Internet Explorer, el Windows Explorer, el sistema operatiu, el Firefox, el Google Chrome, etc., podem anar activant i desactivant aquells elements que volem mantenir i els que volem eliminar. Un cop ho hem decidit, podem eliminar directament tots els arxius innecessaris fent clic a neteja. Ara bé, si el que volem és tenir informació prèvia de què ens eliminarà i què no, podem fer clic a analitzar. D'aquesta manera, mitjançant una barra a la part superior de la interfície del programa, ens indica el procés d'anàlisi de l'ordinador i en acabar ens dona un petit informe en el qual ens diu quin espai podem alliberar en el disc dur i de quines aplicacions estem alliberant aquest espai. En el moment que ja vulguem alliberar tot aquest espai, fem clic a neteja, a continuació fem clic a d'acord i ja comença el procés de neteja de l'ordinador. Una altra cosa que ens ofereix el CCleaner és netejar el registre. El registre és una part molt important del sistema operatiu en el qual s'emmagatzema informació necessària pel bon funcionament de l'ordinador. Ara bé, quan anem utilitzant l'ordinador va acumulant una sèrie d'informació que fa que les diferents funcionaments, les diferents accions que ha de realitzar l'ordinador es vagin alentint. D'aquesta manera, de tant en tant, és convenient fer una neteja del registre i reparar les parts que estan malmeses. Per fer-ho, ens hem d'adreçar a buscar problemes i d'aquesta manera, novament, comença un procés d'anàlisi del registre en el qual ens va indicant els diferents problemes que van apareixent. El CCleaner és una aplicació molt interessant que permet que el nostre ordinador funcioni molt millor i que és aconsellable realitzar d'una forma periòdica. Quan ha acabat l'anàlisi del registre i ja ens mostra els diferents problemes, podem fer clic a corregeix els problemes. En aquest cas, ens dona l'opció de fer una còpia de seguretat del registre i en el cas que li diguem que sí, ens demanarà on volem que es desi aquesta còpia de seguretat. En aquest cas li direm que no, de manera que ens mostra una finestra en la qual ens va mostrant un per un els diferents problemes que ha trobat en el registre. I d'aquesta manera ens dona l'opció de corregir de forma individual cadascun dels problemes que ens va mostrant. En aquest cas només ha trobat un problema, però en el cas que n'hagués trobat més, ens ofereix una segona opció de manera que podem eliminar la informació del registre que ja no ens serveix per res o reparar aquells elements que calgui reparar. En aquest cas farem clic a corregeix el problema i d'aquesta manera ja podrem tancar aquest quadre de diàleg. La tercera opció que ens ofereix el CCleaner són les eines. A les eines ens mostra una llista amb tots els programes que tenim instal·lats al nostre ordinador i, d'una forma directa i ràpida, ens permet desinstal·lar-los. Per fer-ho, senzillament hem de seleccionar el programa que volem desinstal·lar i fer clic a desinstal·lar. L'opció d'eines també ens ofereix a l'apartat inici un llistat dels inicis dels programes que s'executen en encendre l'ordinador
i d'aquesta manera podem gestionar quins programes volem que s'iniciïn quan posem l'ordinador en marxa i quins no volem que es posin en marxa. Finalment, a opcions, a configuració, tenim diferents elements del programa, alguns dels quals ja vàrem decidir, ja vàrem configurar quan vàrem fer la instal·lació de l'aplicació, però que en qualsevol moment podem modificar. I a l'apartat galetes podem decidir quines galetes volem mantenir quan fem una neteja de l'ordinador i quines volem que s'eliminin. I això és tot.